Al matí del 13 d'octubre de 1909, Francesc Ferrer i Guàrdia va ser afusellat al castell de Montjuïc, Quiralt, després d'haver estat condemnat per un consell militar com a instigador de la Setmana Tràgica, en un judici sense cap garantia i en el que no es van acceptar testimonis. És per aquest motiu que un any més, i avui fa 31 anys, que ens reunim aquí per recordar la seva figura i per recuperar el seu llegat. Des de la Fundació insistim en la importància de fer-ho, perquè tot i que es van assolir petites fites, malauradament cada vegada tenim més motius per recordar i mantenir aquesta reivindicació. I que en aquests moments de crisi la història ens recorda que són més necessaris. Doncs Joan Francesc ens adreçarà les paraules de benvinguda al president de la Fundació. Gràcies. Molt breument, perquè avui tenim representat l'Ajuntament de Barcelona en la seva primera magistrada, tenim representat el Parlament de Catalunya i les dues institucions són enormement importants en una commemoració com aquesta. Però sí que us vull dir un parell de coses. La primera és que en el judici de Ferrer sí que va tenir un advocat defensor, el capità Francesc Galceran Ferrer. En Ferrer el va triar perquè es deia com ell, canviant les inicials i l'ordre, i va resultar ser un extraordinari advocat defensor. Fins a l'extrem que una de les seves frases figura transcrita al peu del monument a Brussel·les. El que passa és que era inútil parlar per alguns que no volien escoltar, però ell va fer la seva feina. Va patir després represàlies en la seva carrera de jurídic militar i els seus descendents van assistir a l'homenatge a Ferrer en el centenari. Van tenir ocasió de saludar-los i d'abraçar-se des d'aquesta perspectiva de l'estimació pel dret que està en el nucli de la creació d'un espai per viure junts. I la segona idea és que en Francesc Ferrer i Guàrdia és un màrtir de la llibertat de consciència. I la llibertat de consciència és encara una assignatura pendent. I per això l'actualitat de Ferrer. N'hi ha molts més aspectes que fan a Ferrer actual, però la defensa de la llibertat de consciència està en el nucli central de construcció d'una societat madura formada per ciutadans lliures. Hi ha només una frase que es repeteix, un incís que es repeteix 2 cops a la Constitució, que és lliure desenvolupament de la personalitat. Doncs bé, no hi ha lliure desenvolupament de la personalitat sense efectiu reconeixement i impuls de la llibertat de consciència. Ahir una notícia deia que eventualment el govern de la Generalitat deixarà de subvencionar els concerts en les escoles que segreguen per sexe. Molt bé. I desitjo que això tingui un itinerari jurídic que culmini, no com les altres vegades. I em comentava el Vicenç Molina fa un moment que hi ha una llei estatal que potser permetrà que això acabi bé. Fantàstic, és una bona notícia. Però queda molt per fer. Perquè quantes escoles a Catalunya, a Espanya, no respecten la llibertat de consciència i les estem subvencionant generosament. Hem d'obrir una nova línia de combat. No hi ha ensenyament sense llibertat de consciència. I la llibertat de consciència és exigent perquè forma persones amb capacitat de decidir. I al final, en Ferrer i Guàrdia va ser assassinat perquè volia formar persones amb aquest dret individual d'autodeterminació. Això és el que els hi feia por, l'autodeterminació individual, la capacitat de ser nosaltres mateixos, la capacitat de ser, com dèiem a finals dels 70, la capacitat de ser diferents, el dret de ser diferents. Ara ja no ho diem així, però és el dret a pensar d'acord amb el nostre impuls interior i no d'acord amb imposicions externes. I ara
aquestes imposicions externes venen d'orígens molt diferents. La tentació de vendre i imposar un pensament únic continua més present que mai. I no ens podem conformar en deixar el lliure mercat dels intents de pensaments únics diversos a veure qui prospera. Hem d'emancipar els nens i les nenes perquè siguin ciutadans i ciutadanes. I un cop més, 13 d'octubre, excepcionalment no prou, reivindiquem aquesta llibertat de consciència al peu del monument a Ferrer i Guàrdia. Gràcies a tots. Benvolgut Joan Francesc Font, president de la Fundació, membres de la Fundació, autoritats, sobretot amics i amigues. És emocionant, és bonic, és un honor, és una alegria un any més poder estar aquí i fer-ho accidentalment com a alcaldessa, abans ho havia fet amb altres estatuts ciutadans, però sempre ens retrobem aquí. I ho fem amb fermesa, ho fem com un acte de memòria democràtica, un acte de justícia social, de reparació, com molt bé explica també el d'aquest monument, però ho fem sobretot com un acte de futur, com un acte d'esperança, com un acte de compromís amb la vida, amb la llibertat, amb la igualtat i la fraternitat, amb els valors republicans. I és que a més és més necessari que mai, per tant vull agrair molt especialment la tasca de la Fundació, crec que fa una tasca imprescindible, insisteixo, no només per preservar la memòria i el llegat en un sentit de transmissió i de pedagogia del pensament de l'escola moderna. Fa poc també ens trobàvem al Born per la commemoració del 120è aniversari de l'escola moderna, un dels llegats pedagògics més importants a casa nostra. Però no només ens trobem amb aquest sentit pedagògic i de recuperació de la figura de Ferrer i Guàrdia, sinó que segurament el que ell voldria és que sobretot ho féssim per ocupar-nos dels vius, per defensar els nostres nens i nenes i el seu dret a créixer en llibertat, contra tots els fonamentalismes, perquè efectivament estem per fi superant la pandèmia i ens podem retrobar a l'espai públic cada cop més gent, com necessitem moltíssim, i superem aquesta maleïda pandèmia de la Covid-19 amb la vacunació que avança, però la pandèmia del fonamentalisme, de l'autoritarisme, la pandèmia del masclisme, de l'homofòbia, dels discursos d'odi, segueixen movent-se a casa nostra i arreu del món, amb absoluta impunitat, fins i tot diria amb preocupació, que no hem de ser autocomplaents i hem de dir de forma autocrítica que alguna cosa estem fent malament a la nostra societat quan aquestes idees d'extrema dreta, quan els discursos d'odi, el masclisme, l'homofòbia, el racisme, creixen especialment entre la població més jove. Crec que cal fer una reflexió molt seriosa sobre què s'està fent malament a nivell global, a nivell de societat, quan això està succeint també a casa nostra. Per tant, avui estem aquí, sobretot, com dic, com un acte de compromís amb el llegat de Ferrer i Guàrdia, amb aquest llegat del lliure pensament, del pensament crític, i per defensar el futur dels nostres nens i nenes. I a la part que ens toca de les administracions públiques, doncs evidentment se'ns ha de demanar que fem polítiques concretes, que posem recursos, perquè és la part de responsabilitat que ens toca a nosaltres. Crec que efectivament que és una molt bona notícia, com deia el Joan Francesc Font, que avui tinguem que la possibilitat de que per fi es faci efectiva aquesta demanda de mínims, no de màxims, que és acabar amb aquests vergonyants concerts amb l'escola concertada, aquestes subvencions a l'escola concertada que segrega per sexes, una vergonya ignominiosa que s'ha d'acabar d'una punyetera vegada i que és increïble que costi tant de fer efectiu en un país democràtic. Per tant, saludem aquesta notícia per part de la Generalitat, però hem de demanar molt més i hem de demanar, per exemple, recursos. Hi ha hagut molts anys de retallades en el que és un servei públic essencial, com és l'educació pública, laica, gratuïta, i per tant hem de reclamar que reverteixin aquestes retallades perquè l'escola de qualitat, l'escola democràtica necessita recursos. A Barcelona, humilment, en la part que ens toca els últims anys, hem revertit retallades i s'han posat molts més recursos per millorar les escoles, però no només per millorar-les materialment, sinó per donar-los la rellevància i la importància social i democràtica que creiem que tenen a la ciutat. Una ciutat democràtica ha de donar importància a les seves escoles i en general a les comunitats educatives i per tant ha de posar recursos, però també ha de fer que, per exemple, les escoles estiguin al centre del planejament urbanístic, i ara mateix estem pacificant tots els entorns escolars perquè siguin espais segurs, saludables, on la comunitat educativa, les criatures puguin trobar-se
créixer juntes, més enllà de les parets de les escoles. Estem naturalitzant els patis, també recollint una idea republicana de l'escola moderna, que és la naturalització, la necessitat del contacte amb la natura. Doncs estem naturalitzant els patis, estem convertint també les escoles en refugis climàtics davant de l'adversitat del canvi climàtic que hem de combatre amb totes les nostres forces a diferents nivells. Estem reforçant les escoles allà on són més necessàries, en els barris que tenen indicadors de vulnerabilitat més elevats, doncs estem posant més recursos en aquestes escoles, estem posant suports educadors socials, suports emocionals, que s'estan revelant molt útils, i aquest és el camí, reforçar aquells i aquelles, especialment agrair als i les mestres que en condicions molt difícils fan una tasca imprescindible, que és acompanyar a créixer com a éssers lliures els nostres nens i nenes, perquè de fet el futur de la nostra ciutat i de la nostra democràcia són ells i elles que ho han de protagonitzar com a ciutadans lliures. Així que avui i sempre estem aquí i ens retrobem com amb un acte d'alegria, de celebració de la vida, mirant cap endavant per defensar, juntament amb Ferrer i Guàrdia, un futur millor. Així que visca Ferrer i Guàrdia, visca la Fundació, visca la llibertat, la igualtat, la fraternitat i visca Barcelona. Moltes gràcies.
mujer iraní de la otra punta del planeta, exiliada política de una teocracia totalitaria de Oriente, iba a rendir hoy un homenaje a ella. Y además aquí, en su tierra, donde le arrancaron la vida y nos privaron de sus ingeniosos proyectos. Me parece una aportación increíble en aquellos siglos, no el siglo pasado, diseñado para construir un mundo decente. Y yo, por mi parte, jamás me hubiera imaginado que iba a tener el honor de estar aquí hoy reivindicado su legado. Él ha sido sin duda uno de las vanguardias a nivel mundial, porque he visto que aquí se reivindica en España y en Cataluña su legado, pero sin duda lo que él propuso y también puso en marcha a nivel mundial, por lo que yo más o menos conozco de lo que es Asia, es uno de los vanguardistas, o sea, es de los primeros que propone este tipo de escuelas, de separar la religión del Estado, de las escuelas mixtas, es de los primeros sin duda. De poner en marcha lo que ha formado parte de la utopía de las fuerzas progresistas, una educación libre de supersticiones, de supremacismos de todo tipo, basado en la racionalidad, libertad y el compromiso con la sociedad y con la naturaleza de la que formamos parte. Fue después de Francesc Ferrer y Guardia que en gran parte del mundo miles de intelectuales y activistas se apuntaron a llevar adelante dichos ideales y con más o menos fortuna pudieron agrietar el poder de las instituciones religiosas protegidas por las fuerzas divinas y mundanas. Miren, el secularismo no es un vestigio del colonialismo occidental, como ahora aquí algunos líderes religiosos de otras religiones, incluso recién llegados, lo dicen, porque sobre todo a nosotras las mujeres de Oriente nos privan de muchos derechos, incluso aquí diciendo que estas libertades, estas igualdades son parte del colonialismo occidental y por lo tanto es malo y hay que rechazarlo. Esto es falso. Por ejemplo, el poeta persa Ferdowsi del siglo X o Omar Khayyam del siglo XII de mi tierra insistían en apartar a los curas del espacio público, no solo de las escuelas, sino del espacio público, llamándoles en sus poemas la banda de farsantes y hipócritas. Obviamente no se puede utilizar estas palabras ni en Irán, ni en Afganistán, ni en Turquía, ni en gran parte de los países donde mal llamados fundamentalismos, porque no son fundamentalistas, son extrema derecha. Se han envuelto, están llevando la bandera de la religión porque cuela mejor, ¿no? Utilizan lo que son las tradiciones, la familiaridad con estos conceptos. Pero en realidad, más que fundamentalistas, estamos hablando de la extrema derecha, luego de todos los credos, ¿no? El laicismo como el proceso natural del progreso de las sociedades humanas iba ganando terreno hasta que a finales del siglo pasado, sobre los años 70, a finales de los 70 prácticamente, buena parte de estos logros se perdieron. Se perdieron cuando el imperialismo estadounidense, en el marco de su guerra fría contra las fuerzas izquierdistas del mundo que abogaban por una modernidad basada en la justicia social, patrocinó a la extrema derecha religiosa cristiana, judía, islámica, hinduista y budista. Así, a finales de los 70, envió al fascismo religioso a invadir la República Democrática de Afganistán, que ahora aún sus consecuencias duran y esto no ha hecho más que empezar. Abortó a manos de un ayatollah la revolución progresista iraní. Instaló en Polonia, estoy contando casos concretos porque se pierden, ¿no? Parecen que fueron acontecimientos aislados y no es así. Fue un plan absolutamente diseñado de la extrema derecha mundial en este espacio geopolítico muy importante, estratégico del mundo, a mano de las fuerzas religiosas, pero siempre de derechas, arrebataron lo que habíamos logrado con sangre, sudor y años de cárcel, tortura en aquella parte del planeta. Instalaron en Polonia, por ejemplo, a un fundamentalista católico llamado Lech Walesa para destruir unos derechos logrados por el pueblo que aún hoy son reclamados en las calles de Varsovia, por ejemplo, por las mujeres polacas.
movimientos de fichas que continuaron instalando en la cima del Vaticano a Juan Pablo II, un enemigo jurado del progreso que llegó a desmantelar la teología de liberación, a pesar de que esta teología era progresista, pero su misión no era otra que recuperar el espacio religioso que la izquierda laica había conseguido, igual que la razón, la ciencia. Y ahí, claro, algunos pensaron que Juan Pablo II se equivocó, pero no, la fe siempre es ciega, además de autodestructiva. El resultado de aquella estrategia fue tan positivo que, para el capitalismo, que hoy aboga por mantener las fuerzas religiosas todas reaccionarias, y aquí se separa lo que es la espiritualidad de cada uno. Hablamos de las religiones como instituciones y los textos llamados sagrados, ¿no? Que se les mantiene como actores políticos en nuestras sociedades, incluso aquí cada vez más. El poder religioso que se ocultaba bajo el disfraz de tradiciones, que despolitizaba la discriminación, la opresión, las injusticias de todo índole, ahora rompe fronteras, utilizando las migraciones de millones de personas huidas de las guerras de expolio y de pobreza inducida. Y además se atreve a reclamar un poder político, por ejemplo aquí en España, para imponer sus dogmas de fe. Y están dividiendo la sociedad española, la sociedad catalana en este caso, en grupos religiosos, y cada grupo está reivindicando sus tribunales, sus leyes, y por lo que estamos viendo en Inglaterra, en Estados Unidos, por ejemplo, y algunos países incluso del norte de Europa, lo están consiguiendo. Van consiguiendo reducir este espacio laico y recuperar normas de hace miles de años que pensábamos que habían sido enterradas. La religión anfitriona se une con la religión recién llegada para reducir juntas el espacio laico, la libertad de pensamiento, en las escuelas, por ejemplo, mientras saca sus uñas si ésta se convierte en un rival. Revolucionarios como nuestro compañero Francesc Ferrer i Guàrdia, en su época, donde la opinión pública era inexistente, se enfrentaba solo, entre comillas, con la fuerza bruta de las clases dominantes. Hoy, en los países no dictatoriales, existe una sociedad civil vigilante. La extrema derecha religiosa es presentada aquí en envoltorios sofisticados como el multiculturalismo, que es una multiculturalidad mal entendida, confundiendo hasta a los más experimentados activistas laicos en la sociedad española y también catalana. Estamos ante una crisis del secularismo. Aquí los curas de todos los credos están de regreso a las aulas, aunque sin sus sotanas, y curiosamente con el respaldo de importantes sectores de las fuerzas laicas progresistas de aquí. ¿Por qué? ¿Cómo es posible que esto pase? Yo he enumerado algunos motivos. Me han ocurrido que esto además requiere un diálogo, obviamente, pero se me han ocurrido algunas razones que han confundido a las fuerzas progresistas laicas aquí en España, que están dando en los espacios, están cediendo los espacios laicos a las fuerzas religiosas de otros credos, ¿no? Porque no los conocen. Por ejemplo, al no poder retirar los crucifijos de las aulas y eliminar la religión preferencial, se vengaron, se están vengando, introduciendo los símbolos de otras religiones para hacer justicia. Por ejemplo, están en favor o no, simplemente dejan que, por ejemplo, el velo, kippah y otros símbolos religiosos entrasen en las aulas. Afirman, ¿no? Otras supersticiones, más creencias supremacistas, cerrando las pocas puertas abiertas que habían quedado en las escuelas, puertas para escaparse los menores de esta opresión del pensamiento único que decía el compañero. Han cerrado estas pocas puertas que había quedado. Había un problema, lo hemos multiplicado por 8, y el 8 es el número de los credos que piden sus minutos y horas para el proselitismo en las escuelas de nuestros hijos, nuestros hermanos. Aunque sí ocultan sus textos sagrados, que sus textos sagrados incitan a matar a los librepensadores como Ferrer,
a los politeístas, ateos, agnósticos, a corregir a las mujeres, a casar a las niñas de 7 u 8 años. Aquí ocurre en España, en Cataluña, en diferentes barrios. De aplicar el ojo por ojo. Y créanme, no se trata de una mala interpretación de una laica como yo. Ninguna interpretación progresista ha sido capaz de salir adelante porque no ha estado basada en la verdad. Ninguna interpretación ha podido sentarse, digamos, ¿no? Ha podido seguir, tener ser un punto de referencia, porque simplemente es falso. No se puede hacer una interpretación progresista de la discriminación de la mujer, por ejemplo. Confunden, otro de los motivos, ¿no? Confunden a las personas trabajadoras migrantes, a los que llaman comunidad religiosa, islámica, judía, etc., con las doctrinas religiosas que profesan o no. Y en vez de animarles a afiliarse a los sindicatos obreros, asociaciones feministas, culturales y artísticas, les levantan templos y más templos. Y para más INRI, convierten a un fanático de extrema derecha, autoproclamado líder religioso, no elegido obviamente por sus creyentes, apólogo de obediencia a los seres invisibles, como su interlocutor con aquellos trabajadores. Aquí muchos ayuntamientos han convertido a ciertos líderes religiosos como su interlocutor con los trabajadores, que no tiene nada que ver la religión con el trabajo o una persona que ejerce un trabajo. En vez de denunciar aporofobia, el rechazo a las personas pobres, en España son simplemente porque es frontera los marroquíes, pero en Estados Unidos son mexicanos, que no son musulmanes. No estamos hablando de islamofobia en general, sino aporofobia. Aquí denuncian la islamofobia de la derecha, cuando en realidad esta derecha extiende la alfombra roja para los fundamentalistas, pero millonarios, y maratíes y saudíes. Y aquí en Badalona, hace unos años, yo me acuerdo, vivía en Barcelona, el alcalde que había era muy cristiano además, expulsó a los rumanos que también eran cristianos, pero no los expulsó por cristianos, sino por pobres, ¿no? No hay cristianofobia, aquí hay unas confusiones, unas terminologías que absolutamente son manipulados, o sea, son términos para manipular. El progresismo europeo sigue dividiendo el mundo entre norte y sur, que no entre los explotadores y explotados, que están repartidos en el sur y el norte del planeta. Confunden la espiritualidad, la relación directa del fiel con su divinidad, con la religión, y es este conjunto de instituciones, textos y poderes más oscurantistas. Luego reducen el concepto de la cultura a la religión. Es su cultura, hay que respetarlo cuando es su religión. La cultura es un concepto mucho más amplio. Y se les olvida que incluso la cultura es una construcción basada en las relaciones del poder. O sea, entonces cuando respetas la cultura, entonces mantienes la cultura, impides que avance, ¿no? Esto se llama conservadurismo, no progresismo. Aspirábamos a una ciudadanía internacional y ahora nos están catalogando por tribus cerradas. Y en vez de fortalecer la sociedad civil y una multiculturalidad social, estamos pidiendo un Estado multiculturalista, o sea, religioso. En este escenario donde van apagando las luces con la L mayúscula, nuestras sociedades multiculturales necesitan recuperar el mensaje de la escuela moderna como la brújula para un mundo digno y para todos los seres humanos. Muchas gracias. Les coses que ha dit la Nazanin s'han de dir en veu alta. És un honor que ho hagi dit en la tribuna de la Fundació Francesc Ferrer i Guàrdia, que es va crear per això, per dir aquestes coses, per interpel·lar les consciències, per treure'ns de la conformitat amb el que succeeix i per ser capaços d'ampliar l'horitzó de la nostra mirada. Sovint no mirem més enllà del nostre melic. I des dels plantejaments polítics i filosòfics progressistes
sempre hem dit, hem de ser capaços de mirar-nos als ulls i entendre'ns. Doncs tornem-ho a dir, mirem-nos als ulls, aprofitem el dia d'avui per mirar-nos als ulls i descobrir-nos en la nostra diversitat i en la nostra unitat. I la unitat és el principi de laïcitat, el que Nazarena ha anomenat secularisme. Jo vaig escriure fa uns anys un article intentant demostrar que en realitat secularisme i laïcitat volien dir el mateix, el que passa és que venien de cultures diferents. Doncs insisteixo, és el mateix. Però em conformaria amb tenir qualsevol dels dos, com aquest element unificador del nostre viure junts. El missatge de Nazarín quedarà per la eternitat des d'aquesta tribuna i ens interpel·larà a tots i a cada un de nosaltres. I ara, senyor representant de la mesa del Parlament, senador Castellà, representants de les institucions locals, passem a fer-nos, si et sembla, Hongria, la foto de família i fem com si ens agaféssim tots la mà, ja sé que avui encara no podem fer-ho, com si ens agaféssim tot la mà en signe de fraternitat. Jo algun any explico que difícil va ser que la paraula fraternitat aparegués en aquesta làpida, malgrat que la que va escriure va ser una companya del Partit Socialista, la Maria Aurelia Capmany. Però vam tenir una llarga discussió, perquè ella deia la fraternitat ja no existeix. Jo he pensat alguns cops que el 19 va ser el segle de la llibertat, el 20 de la igualtat, que el 21 havia de ser el de la fraternitat. Per ara anem malament. I que la Hongria hagi anunciat que en l'anuari de la Fundació parlarem de comunitarisme significa que el vell combat liberal del 19 encara és una assignatura pendent. Però des d'aquesta tribuna continuarem lluitant contra tota mena de comunitarismes s'amaguin a darrere de la bandera, del símbol, del senyal que es vulgui, perquè aquest és un camí de llibertat. Gràcies a totes i a tots.